Bé, el nostre projecte de robòtica es diu l'autobús Trapella, que és aquest d'aquí, i l'han fet la Georgina Ternes, la Maria Pelaire i jo, la Victoria Rodríguez. Bé, hem fet un sumari explicant el que explicarem i aquest sumari inclueix a dins de l'apartat del robot, la funció i els sensors del robot, algun problema que hem tingut, el programa que hem realitzat per muntar el robot i fotografies i conclusions. La funció del robot és la funció d'un autobús. Passa per quatre parades, recull els passatgers i els deixa un combat de sumo per fer al públic. Que no estan els passatgers. Els sensors. Doncs nosaltres hem utilitzat dos sensors, la llum i el dret i el ultrasonic. Llavors, el sensor de llum serveix perquè el robot tingui una referència, i, és a dir, que es pugui guiar a través de la llum. I el sensor ultrasonic serveix per detectar objectes. Llavors, quan detecta una parada, hem tingut algun problema, tenim que fer unes parades i un dia que ja les teníem fetes ens vam trobar totes destruïdes i això ens va endarrerir una mica i, i ara ens vam haver de tornar a construir. Sí. La programació. Primer de tot, el que hem de fer és ficar una bifurcació. Què és això d'aquí? Que la bifurcació és per triar dues opcions, la A i la B. Llavors, la A és negra, que vol dir que quan vegi negra, girarà cap a la dreta i pararà. I quan vegi blanc, girarà cap a l'esquerra i pararà. Llavors, això està dins d'un bucle, on també vol dir que es torna a repetir. Llavors, després, vol dir que quan el sensor ultrasonic detecti un objecte, pararà. Pararà dos segons i al cap de 10 segons tornarà a començar, d'acord? Llavors, bueno, això està dins d'un bucle que de dues voltes, perquè farà dues voltes al circuit. I després, al cap de dues voltes, s'anirà cap a la seva cotxera. Que no està ni la cotxera present, ni al circuit, ni serà ni els passatgers. I, bueno, aquestes són les fotografies. Aquests són els passatgers. Que es diuen Maria, no, però no tenen noms. Però, bueno, això, nosaltres hem posat 63 a l'autobús perquè les tres anem en un bus i sempre fem el 63. I, bueno, ens agrada molt el número. I aquests papers els vam fer nosaltres, dibuixar i després vam enganxar. I això vol dir Maria, Òscar, Susina i Victoria, però l'Òscar no ha participat. Així que... Sí, ha estat malalt. I aquest és el conductor. Malalt. I bé, l'autobús es diu autobús Trapella. I ja està. I el passatger, el conductor, no sé què, diu fi. Bon dia, aquest és el nostre robot i aquest en treball l'hem fet la Tarasina i jo, però ells avui no han pogut estar perquè estan malaltes i no han pogut venir a l'escola. Bé, ens presentarem una mica l'índex. Primer parlarem de les parts que té el nostre robot, després de la programació i de del que fa el robot, més o menys com va passant el temps del nostre robot, l'evolució i la nostra valoració personal. Bé, el nostre robot està dividit en els braços, que són dos motors perquè es moguin independentment, tenen dos motors perquè es puguin moure independentment. I en canvi les cames només tenen un motor perquè així les de darrere van sueltes i giren a pas de davant. Però el problema que té és que no poden girar només amb un motor, llavors necessitem dos motors perquè girin. Llavors aquí hi ha els ports i els ports. Bueno, bé, doncs, la programació del nostre robot vam fer les mans, això és un bucle que es va fer tot el rato, i més o menys amb els peus no vam poder fer un bucle perquè tots són diferents, no hi ha cap igual, i si fossin tots iguals haguéssim fet un bucle, però no. I aleshores cadascun té el seu valor i el seu temps. Al principi no sabíem molt bé què fer, i al final vam decidir fer unes animadores. I vam anar afegint braços, vam anar afegint les cames,
i el cap i això. Bé, hi ha un petit defecte, bueno, no és com un defecte, però és que el nostre robot era molt lleig i li vam haver de posar una cara perquè fos bonic, però no serveix per res la cara, només és perquè sigui bonic, perquè tingui vida. I això és el nostre robot. I després vam haver de triplicar-lo, vam haver de fer-lo tres cops i vam arribar un dia també que se'ns van desmuntar els braços i les cames i vam haver de tornar a muntar i també vam haver d'enrotllar els cables que ens sortien així, com aquest i bueno, ara ens portem així. Nosaltres pensàvem que fer un robot seria divertit i ho és. Però al principi ens van donar la idea de fer o fer un robot que ballés ell sol o ballar nosaltres amb el robot. I com que nosaltres no volíem ballar amb el robot per res, doncs vam fer que el robot ballés per ell sol. Bé, ens ha costat una mica, però amb l'ajuda del professor doncs, i amb l'ajuda dels companys i tot això. I finalment, doncs, cadascú té un robot i ballen. Bé, no, funciona una mica malament, però... Només es mou un braç i les rodes s'haurien de moure enrere perquè es va bé. Un dia vam arribar a l'escola i quan anàvem disposats a acabar el robot vam estar un dimecres fins a les 7 acabant-lo i aleshores quan estàvem a punt d'acabar se'ns va quedar la pantalla bloquejada, no podíem fer res amb l'ordinador i vam haver de reiniciar-lo. I no es va guardar tot el que havíem fet des de les 5 fins a les 7 del dimecres. I aleshores per això no vam poder presentar-ho l'altre dia perquè no estava acabat i perquè no teníem res a dins del robot.